Punto número 4. Presa en consideració de la provisió de llei sobre la condena dels posats amb símbols i banderes feixistes protagonitzats per dirigents i càrrecs públics del Partit Popular de la Comunitat Valenciana, presentada pel grup parlamentari Esquerra Unida. Per a sua defensa té la paraula l'il·lustre diputat senyor Ignasi Blanco. Gràcies, president. En poques setmanes hem assistit durant aquest estiu passat a l'exaltació de símbols feixistes per part de dirigents i militants del Partit Popular de la Comunitat Valenciana i de noves generacions del Partit Popular de la Comunitat Valenciana. El primer que va eixir a la llum va ser el gest de Jorge Roca, secretari d'Esports de l'executiva del Partit Popular de Xàtiva, que es va fotografiar amb una ensenya nazi. Ho he tornat a dir perquè és molt fort imaginar-se a un representant d'un partit que se suposa d'ésser democràtic amb una bandera nazi. Després va circular per les xarxes socials una foto de Xesco Sáez, president de Noves Generacions de Xàtiva, fent una salutació feixista amb el braç en alt. Pocs dies després es publicà una tercera fotografia de Daniel Terrades, secretari local de les Noves Generacions de Gandia i assessor municipal, també fent la mateixa salutació, la que feien els nazis, la que feien els feixistes italians i els feixistes espanyols colpistes en l'any 36. Pocs dies després, una altra imatge, la de la regidora de Joventut de Canals del Partit Popular, Carmen Melissa Ferrer, posant amb una bandera franquista. Més avant, Paula Carda, militant de Noves Generacions de Vila-real, posant amb algunes amigues també darrere d'una bandera franquista. La del pollastre, la de l'aguilucho, com se diu popularment. Davant de tots aquests actes que van alçar un greu escàndol, la direcció del Partit Popular, tant la del Partit Popular d'Espanya, que també va tindre altres casos, com la del Partit Popular de la Comunitat Valenciana, que singularment va ser la més afectada, no sabem molt bé quin és el fet diferencial que fa que hi hagi més feixistes en el Partit Popular de la Comunitat Valenciana que en el Partit Popular de tota Espanya, o almenys així sembla, no va prendre cap mesura efectiva contra aquests militants i dirigents de la seva organització. Cap mesura efectiva. Simplement, per la pressió mediàtica i social, es van donar algunes disculpes, algunes, insistisc, perquè van haver també moltes declaracions de dirigents, de màxims dirigents del Partit Popular, justificant aquests gestos. Disculpant aquests gestos com si foren, deia el senyor Rus, una chiquillada, una noche de juerga, un cachondeo. Fins i tot equiparant la utilització d'aquests símbols amb símbols històricament compromesos amb la democràcia i les llibertats, com la bandera republicana, paraules del senyor Rafael Maluenda. I això va ser la reacció majoritària dels dirigents del Partit Popular. Això sí, s'anunciaren finalment alguns expedients dels quals no tenim notícia com han sigut resolts. De moment, cap expulsió per posar amb símbols feixistes, nazis i feixistes, cap expulsió. De fet, l'única notícia d'una expulsió es refereix a un militant de Paterna, però no està expulsat per posar amb una bandera franquista, sinó per militar en altres organitzacions, per doble militància. Cap expulsió i cap petició de dimissió. A la regidora de Canals no se li ha demanat que deixi l'acte. A cap dels dirigents i membres del Partit Popular i de Noves Generacions que han fet aquesta exaltació de símbols feixistes, franquistes i nazis, se'ls ha passat factura per part del seu partit. Esquerra Unida, i entenem que a tots els demòcrates, ens sembla un assumpte molt greu. Molt, molt greu. No és una chiquillada. Hem de recordar els centenars de milers de morts que va causar el cop d'estat franquista.
els milions de morts que va causar el nazisme i el feixisme en tota Europa. El patiment de persones que van ser torturades, empresonades, desaparegudes o exiliades. Els vora 40 anys de dictadura autoritària, repressora, absolutament intolerant amb la llibertat i amb les idees que van patir en este país. El feixisme és contrari a la democràcia. El feixisme és contrari a la convivència pacífica. Així no estem parlant de la llibertat de cadascú de defensar la seva ideologia, sinó d'aquells que ataquen la llibertat dels altres, aquells que ataquen la pròpia essència de la democràcia. L'únic gest més o menys efectiu, segurament també és un posat, que vam conèixer va ser l'expulsió de l'escola d'estiu del Partit Popular en Gandia, d'un destacat membre de Noves Generaciones per part d'Esteban González Pons. Punt. Destacat membre de Noves Generaciones al que hem pogut veure en la tribuna de convidats d'estes Corts recentment, entenem que convidat pel grup parlamentari popular. Per tant, no hi ha hagut un repudi cap a aquests gestos, no hi ha hagut una actuació efectiva contra els responsables dels mateixos. Hem de recordar que el franquisme està condemnat per Nacions Unides des de l'any 1946. Hem de recordar la preocupació que la pròpia Comissió Europea va expressar respecte a la successió de gestos d'exaltació del feixisme per part de dirigents i militants del Partit Popular i de Noves Generacions. Tots i totes sabem que això seria inimaginable en altres països europeus que comparteixen la negra història del feixisme amb l'estat espanyol. Seria impensable en Itàlia, seria impensable en França, seria impensable en qualsevol dels països ocupats per l'Alemanya nazi i sobretot seria impensable en la pròpia Alemanya, on aquest tipus de gestos són directament delicte. L'apologia del nazisme, del feixisme, és delictiva. Per això, Esquerra Unida planteja una proposta de resolució ben senzilla. En primer lloc, que les Corts Valencianes condemnen els posats amb símbols i banderes feixistes protagonitzats per dirigents i càrrecs públics del Partit Popular de la Comunitat Valenciana. I en segon lloc, que exigisquen a aquest partit que demana l'acta als regidors que han fet aquest tipus de gestos i que sancione a tots els militants que els han protagonitzat. Per tant, per al seu compliment, aquesta resolució, en cas de ser aprovada, es traslladaria al president de la Generalitat, que al mateix temps és el president del Partit Popular de la Comunitat Valenciana, del qual nosaltres reivindiquem fermesa contra aquest tipus de simbologia, i també al president de la Comissió de Drets i Garanties del Partit Popular, que és la que suposadament hauria de tramitar expedients que haurien d'acabar en sancions. No coneguem cap sanció més enllà de l'exemple del militant de Paterna expulsat per doble o triple o quàdruple, ens dona igual, militància. No per els gestos feixistes que va protagonitzar. No tenim massa esperances, sincerament. És trist, però no tenim massa esperances en que el Partit Popular aprove aquesta proposta de resolució. Perquè el Partit Popular s'ha significat moltíssimes vegades per negar-se a condemnar el franquisme, per quan ho ha fet fer-ho en la boca molt xicoteta, per vetar tot tipus de propostes de reivindicació de la memòria històrica des de sempre. Recentment ens va vetar una moció d'Esquerra Unida de condemna del franquisme i de recolzament i adhesió a la querella argentina que pretén jutjar els delictes de genocidi i atemptat contra la humanitat que es van produir en aquell règim. Segurament perquè els pares fundadors del Partit Popular, abans Aliança Popular, però és el mateix partit, eren precisament ministres de la dictadura franquista. A més, ministres de la dictadura franquista responsables directes de la repressió política, responsables directes de la vulneració flagrant dels drets humans. I tal vegada perquè vostès complixen, en este cas sí,
aquell manament que en castellà diu honraràs a tu padre i a tu madre, mare em sembla que no tenen cap, però pares uns quants, i el més destacat, Manuel Fraga Iribarne. Segurament per això el Partit Popular presenta una esmena intentant desviar l'atenció de la proposta de resolució d'Esquerra Unida, que òbviament nosaltres no anem a acceptar, perquè entenem que cal fermesa, que cal coherència entre el discurs i la pràctica de defensa de la democràcia. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Blanco. Pues bé, conforme diria el senyor Blanco, a esta iniciativa s'ha presentat una esmena per part del Grup Parlamentari Popular, registre d'entrar 71.608 per a la seva defensa. Té la paraula l'il·lustre diputat senyor Eduardo Bejero. Sí, muchas gracias y buenos días, señor presidente. Señorías, presentada el Partido Popular, el Grupo Popular, esta enmienda para sustituir el texto, porque nosotros expresamos nuestro rechazo a todas las actitudes, manifestaciones y símbolos que no respeten la Constitución Española y el Estatuto de Autonomía de la Comunidad Valenciana. Ustedes plantean una censura expresa a una organización de más de 7.000 miembros, como es Nuevas Generaciones de la Comunidad Valenciana, por unos hechos aislados respecto a los cuales ya ha pedido esta organización disculpas y ha condenado. De hecho, esta organización ha demostrado sobradamente que sus valores son la libertad, la tolerancia y la democracia, y que cualquier cosa fuera de los mismos no va a tener cabida ni tiene cabida. Nosotros los populares creemos, igual que usted, que hay que condenar el uso inapropiado de cualquier símbolo anticonstitucional, sea cual sea, y provenga de quien provenga. Sabrá incluso que en un próximo proyecto de ley se va a sancionar cualquier acción que fomente el odio o el racismo a través del mal uso de emblemas pasados. Los populares entendemos que la Constitución es el principal instrumento normativo para convivir de acuerdo con los valores de libertad e igualdad. Si perdiéramos esto, perderíamos una parte de nosotros mismos, de lo que somos en la actualidad, un Estado democrático. De ahí que solicitamos que estas Cortes expresen su rechazo a todas las actitudes que no respeten lo consagrado en la Constitución, y de ahí que presentemos esta enmienda, que usted ya me anuncia que no va a aceptar, pero que creo que ahora lo ratificará. Muchas gracias, señor presidente. Muchas gracias, señor Ovejero. Torn de aceptación o de esmena. Señor Blanco, de la palabra. Señor Ovejero, un minuto y mig. Tenía usted de un minuto y empra un minuto y mig para defensar la seva esmena. No volen parlarne, ¿eh? No volen parlar-ne d'això. No. No els interessa que quede en evidència el seu rebuig a condemnar l'exaltació de símbols feixistes. Perquè vostès entenc que van a votar en contra de la nostra proposició de llei, no de llei. Per tant, vostès no van a voler condemnar aquest tipus de gestos. Diu vostè que els han condemnat. On els han condemnat? Quan els han condemnat? Qui els ha condemnat? Com té un torn de rèplica, m'ho explica. On està la resolució del Partit Popular condemnant aquest tipus de gestos? I sobretot, on està la sanció als militants i dirigents que els han fet? Perquè quan un condemna gestos que li semblen absolutament intolerables en una democràcia, i vostè ha fet un discurs que estava molt bé, i aquests gestos no representen una organització de 7.000 membres. No sé si són els 7.000 membres que paguen la quota o només paguen la quota alguns. No sé si estos 7, 8, 10 que han fet salutacions feixistes són dels que paguen la quota o no. Jo no vaig a discutir el seu cens. Però jo vull dir, si vostès condemnen aquests gestos, digue'm quan, com i qui ha fet aquesta condemna. Si no és capaç de dir-me aquestes dades és que no hi ha hagut cap condemna. I en segon lloc, on està la sanció? A qui s'ha sancionat i amb quina sanció? Perquè li recorde que hi ha 4 o 5 dirigents, estic parlant de dirigents, no de militants de base, del seu partit, que han fet gestos absolutament injustificables. Posar amb una bandera nazi mereix una sanció en el Partit Popular, pregunte. Quina és la sanció que se li ha posat a Jorge Roca per posar amb una bandera nazi? Pregunte. Fer la salutació feixista mereix una sanció dins del Partit Popular? On està la sanció que se li ha posat als dos dirigents que han fet la salutació feixista? On està? Exhibir la bandera franquista de la dictadura mereix una sanció dins del Partit Popular? Pregunte. On està la sanció als dirigents del Partit Popular i de Noves Generacions que han exhibit la bandera franquista? Coherència.
coherència entre el discurs i la pràctica, i després no intenten desviar l'atenció. Perquè clar, la seva esmena podria ser una proposta a debatre, però no té res a veure amb la nostra proposició. Nosaltres parlem dels símbols feixistes, no estem parlant de si són constitucionals o no són constitucionals. Estem parlant de que siguen feixistes. Vostè no diferencia entre una cosa que és constitucional. La Constitució és una norma que partix d'una convenció, un acord polític que es fa en un moment determinat i aprova una Constitució. Hi ha coses que estan en eixa Constitució, coses que no estan en eixa Constitució i coses que són contràries a eixa Constitució. Fins i tot no és el mateix ser anticonstitucional que no estar en la Constitució. Com vostè tanca este torn de rèplica, i sé que solen recórrer a un símbol que és la bandera republicana, la bandera que representa la lluita per la democràcia i per la llibertat en aquest país contra el feixisme, així tinc una sentència del Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat de Madrid on el que fa és estimar una demanda en protecció jurisdiccional dels drets fonamentals de la persona que va presentar Izquierda Unida contra una resolució de l'Ajuntament de Torrelodones que impedia l'exhibició de l'ensenya republicana. I la justícia diu que eixa resolució és contrària a l'ordenament jurídic perquè vulnera els drets fonamentals previstos en els articles 17.1 i 20.1a de la Constitució espanyola. Per tant, si vostè, com el senyor Rafael Maluenda, pretén comparar els símbols nazis i feixistes amb l'ensenya republicana, s'equivoca no sols des d'un punt de vista democràtic, sinó des d'un punt de vista legal, perquè la justícia ho ha dit. La Constitució ens empara per a fer exhibició de la bandera republicana. Si vostè el que està dient és que vol condemnar a tots aquells que es manifesten en contra del que diu exactament ara la Constitució i l'Estatut d'Autonomia, està constrenyint molt la llibertat d'expressió i de proposta política de tots els espanyols. Per exemple, del senyor Rafael Ferraro, un diputat del PP exige el cierre de l'Acadèmia Valenciana de la Lengua per catalanista. Vostès el que volen és condemnar al senyor Rafael Ferraro, que atenta contra el que diu l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana? Suposa que no. El que volen és marejar per no reconèixer el seu passat franquista, que de vegades fins i tot sembla present, donat que no estan dispostos a condemnar-lo. Moltes gràcies. Torn de rèplica, senyor Rodríguez. Sí, mire, señor Blanco, le reconozco cualidades un tanto a veces perversas, pero desde hoy le voy a sumar a ella la de adivino. Mire, señorías, ustedes en realidad lo que pretenden con esta proposición no de ley no es la preocupación por unos hechos puntuales y no representativos de los principios y valores que sostienen y defienden tanto al Partido Popular como su organización juvenil. De hecho, Nuevas Generaciones ha demostrado sobradamente que sus valores, le reitero, son la libertad, la tolerancia y la democracia, y que cualquier cosa fuera de los mismos no tiene cabida en esa organización ni, como es natural, en la del Partido Popular. Reitero, no es justo atacar a toda una organización de más de 7.000 miembros por unos hechos aislados respecto de los cuales ya ha pedido públicamente disculpas y condenado. Tanto que ustedes remiten a veces a lo publicado en prensa, a la hemeroteca, le rogaría que aquí, en este caso, también lo hiciera. La dirección de la organización emitió un comunicado público de rechazo y las agrupaciones locales lamentaron lo sucedido. Incluso el secretario general del Partido Popular censuró estos hechos aislados. Y el Comité Nacional de Derechos y Garantías de nuestra organización juvenil, que tiene a nivel nacional, no a nivel comunidad, abrió inmediatamente expedientes informativos a los implicados en los hechos. Y no le quepa duda, resolverá de manera individual cada uno de los mismos en función de la gravedad, llegando incluso a una expulsión si se lo merecen. Pero miren, señorías, el verdadero objetivo de su proposición, con su interpretación malintencionada de los incidentes, es dañar, desacreditar y contaminar injustamente la imagen del Partido Popular, contribuyendo, creen con ello, a su desgaste político. Esa es la pura realidad. Sinceramente, creo que esta institución no está para eso. Reflexionen. Igual como critican estos hechos, también deberían criticar cuando algún miembro de su grupo, lo vemos asiduamente, muestra símbolos improcedentes en alguna que otra prenda de ropa e incluso expresa verbalmente sus opiniones rayando la inconstitucionalidad en estas Corts, en la sede de todos los valencianos. Por lo expuesto, como natural, vamos a rechazar su propuesta. Porque mire, señor Blanco, señoría, su argumentario para condenar tendría que aplicarlo en realidad en aquellos partidos, y en el suyo el primero, porque hay algunos que haciendo continuamente apología del independentismo y de dictaduras parece que no pasa nada, incluso solicitan el aplauso y desde esta trona.
Ya sabemos, y ustedes lo demuestran cada día, que es más fácil luchar por unos principios que vivir de acuerdo con ellos. Y ustedes lo practican casi todos los días. Ustedes insisten con sus discursos incendiarios pensando solamente en sus seguidores, hoy una vez más. Pues sepan que sus palabras inspiran menos confianza que sus acciones. Por ello, cuando el pueblo se pronuncia cada 4 años, ustedes logran los votos que logran. Señoría, su discurso, a veces insultante, puede alentar a los suyos, pero no olvide, y yo no lo hago, que el insulto es el arma de quien no tiene argumentos ni razones. Y yo, señor Blanco, sin pretensión de aconsejarle, aunque sea mucho mayor que usted, pues ya sabe que cuando se aconseja, el receptor te toma por su enemigo, y yo no quisiera ser su enemigo. Pero sí le indico que últimamente están ustedes, y usted en particular, bastante exaltado, y debería saber que quien de verdad sabe de qué habla no encuentra razones para levantar la voz, y usted cada día está declamando más alto. Muchas gracias. Finalizado el debate, señorías. Señorías, por favor. Finalizado el debate, pasemos a votar la iniciativa que ha defensado el Grupo Parlamentario de Esquerra Unida, el señor Blanco. ¿Votos a favor de la iniciativa? Gracias. ¿Votos en contra? Gracias. Si hay votos a favor y 8 en contra, queda rebutjada.